Doncs el propòsit del meu treball va estar fer una recerca sobre els recursos de l'art-teràpia i de la creativitat, de la gestió o sigui, de la creativitat en la gestió de les emocions. Aleshores, inclou els fonaments de l'art-teràpia, si no m'equivoco, els tipus de teràpies expressives i artístiques, mètodes i tècniques com a punts centrals de la part teòrica, i la part pràctica es basa en la creació de 2 tallers d'art-teràpia per a nens i nenes, crec que un era per a nens de 6 anys o 5-6 anys, i un altre per a 4, per la necessitat que jo crec, que considero que necessita l'educació, no? D'aquesta dimensió més emocional i personal de treballar. Jo sempre he volgut ser mestra, ara estic cursant el segon de doble grau d'infantil i primària, i tot i abans de començar el grau sempre he cregut que era necessari, no? Treballar aquesta dimensió de la gestió de les emocions, gestió dels conflictes, intel·ligència emocional, que era com una pota que encara ens falta acabar de treballar, no? En el món de l'educació. Doncs pot ser una mirada, no? De la importància, almenys, que té aquesta dimensió personal i emocional en el món de l'ésser humà i dels nens, que és molt important. Només això, amb això estaria contenta, una mirada més que dona suport. Molt coneixement, o sigui, un abast teòric molt gran, perquè vaig conèixer moltes coses, sobretot de recursos art-teràpia, la metodologia també, perquè la desconeixia, en sabia, evidentment sabia una miqueteta, per això em va interessar el tema, però fer una recerca doncs, em va sorprendre bastant el mètode que s'utilitzava, que era molt interdisciplinari, no? L'art-teràpia no és un... Bé, per la recerca que vaig fer, no és un mètode molt pautat, sinó que abarca doncs, moltes disciplines i és molt general, no sé com dir-ho ara. Una sessió no està que abarca moltes disciplines, sí, bé, això.